El ple extraordinari celebrat ahir al vespre es donava compte del sorteig que decidia els presidents i vocals de les meses electorals a l'escala a les properes eleccions al Parlament de Catalunya. El sorteig es fa de manera electrònica, on un programa informàtic, on hi ha tot el padró, escull un número aleatori i a partir d'aquí genera automàticament tota la documentació, incloses les notificacions, l'acte judicial i tot el necessari per tal que l'administració local hi pugui treballar. La gran novetat de les votacions d'enguany és que, per la pandèmia, hi haurà un sol punt de votació. Les 10 meses s'instal·laran al pavelló d'esports. Víctor Puga, alcalde de l'Escala. Serà un col·legi únic per primera vegada a l'Escala, com vam comptar-ho ja. En aquest cas seria el pavelló d'esports, és l'espai que hem demanat, per una qüestió de superfície, d'espai. En aquesta situació tan complicada necessitem un espai ben ventilat i prou gran com per poder acollir en una mateixa seu tots els electors. Per tant, serà el pavelló municipal d'esports, en el cas que acabin havent-hi eleccions, aquesta és la tria. L'accés es farà per l'aparcament de la piscina, des d'on s'accedeix al pavelló a peu pla. Les meses es posaran just davant de les graderies, facilitant que la cua pugui tenir com a mínim l'amplada de la pista de bàsquet. L'alcalde de l'Escala, però, creu que no es donen les circumstàncies adequades per celebrar unes eleccions. Jo crec que en aquesta situació actual jo seria partidari, també ho dic obertament, seria partidari d'ajornar-les. El que em costa entendre, i d'aquí jo crec que la crítica, és que s'hagi arribat a aquesta situació sense tenir un protocol, sense haver-ho treballat prou bé com perquè les eleccions poguessin ser el 14 de febrer, que és quan van ser convocades. Per tant, jo crec que s'havia d'haver fet això, jo crec que hi havia prou temps, en tot cas no s'ha fet i ara en patim les conseqüències, i en aquesta tercera onada tan dura jo crec que també es posa en risc segurament els votants, i segurament hi ha gent que tampoc pot accedir a la votació. Per tant, tot plegat difícil de gestionar i de justificar. El sorteig va donar els següents resultats. Pel que fa a la secció 1, taula 1, el president és Carles Reinés López, primer vocal Job Sagrera Llavero i segon vocal Judit Coromines Moriscot. A la secció 2, taula A, president Roger Ballesta Claret, primer vocal Maria Carmen Carreras Belda i segon vocal Sílvia Cofán Carbó. A la secció 2, taula B, president Laura Mañas Lozano, primer vocal Blas Manuel Moreno Gallardo i segon vocal Meritxell García Benítez. A la secció 2, taula C, president Susana Romero Brugués, primer vocal Anna Sánchez Oliveres i segon vocal Albert Rumbo Soler. A la secció 3, taula A, president Helena Bou Ramió, primer vocal Maria Fàbregas Baldoira i segon vocal Júlia Garatea Huarta. A la secció 3, taula B, president Robert Sánchez Callol, primer vocal Oriol Malé Blanc i segon vocal Lídia Sureda Boix. A la secció 4, taula A, president Jordi Gallegos Córdoba, primer vocal Patricia Lupiáñez Pons i segon vocal Esther Alfonso Núñez. A la secció 4, taula B, president Adrián Martínez Arenas, primer vocal Tamara Millán Trujillo i segon vocal Anna Pàrraga Flores. A la secció 5, finalment, taula A, president Anna Dorca Galí, primer vocal Cèlia Castro Roca i segon vocal Viviana Juan Capdevila. A la secció 5, taula B, president Marc Triado Sala, primer vocal Marcel Roman Piqué i segon vocal Maria Rosa Solés Balmayor. Tots ells rebran una notificació, podent demanar a ser rellevats a la Junta Electoral Provincial abans de 3 dies. Els escollits com a suplents també rebran la comunicació pertinent.